Molt bé, ja començam el plenari d'aquest mes d'abril. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior, que és de dia 27 de març del 2024. Teniu alguna cosa a dir? No? No. Tomeu? No. D'acord, i anem a votació. Vots a favor? Molt bé, queda aprovat. El segon punt és l'expedient 214/2024, que és sobre contractacions. En aquest cas és el contracte d'obres de la construcció del centre d'educació infantil de lo que seria l'escoleta municipal de Lloseta. Ja a la comissió informativa no vaig entrar en detall perquè teníem l'informe. Vos volia explicar una mica tota la cronologia que tenim a la proposta de ple. Tot aquest expedient va començar per desembre de 2021, que va sortir aquest finançament del Ministeri d'Educació i de Next Generation. Vàrem rebre a l'Ajuntament de Lloseta 603.000 euros, que ens permetria fer aquesta escoleta de 0 a 3. El 30 de desembre de 2023 hi va haver un augment d'aquest finançament de 241.200, també en aquest cas finançat pel Ministeri d'Educació i pel fons Next Generation, que era un ajut complementari per als beneficiaris dels ajuts anteriors. Això va ser per desembre de 2023. En el plenari de gener vàrem poder aprovar el pla de mesures antifrau i després, el 14 de març, se va publicar en el BOIP l'anunci de la informació pública del projecte de demolició i el projecte d'activitat i instal·lacions de l'escoleta infantil. Primer hi ha d'anar a la demolició per després poder construir-la i també en el tauler d'anuncis de la web. Havia d'estar aquests 15 dies hàbils i el 9 d'abril va finalitzar el termini d'exposició pública. També vàrem rebre aquest mateix 9 d'abril l'informe de supervisió del projecte de Tratsatec, tant de l'execució, el projecte bàsic i d'execució de construcció per part de Tratsatec, i el mateix 9 d'abril també la comunicació de l'informe de l'arquitecte de CIEPI, de l'Institut d'Educació per la primera infància de l'escola infantil de Lloseta. Tot això va fer possible que poguéssim adelantar una mica el ple per poder avançar els temps en els tràmits, perquè com ja hem comentat diverses vegades, sí que és vera que és un termini que ens va molt ajustat, com que ve en fons europeus hem de justificar la data que se mos demana, ja va quedar desert una vegada, per tant els temps han anat passant. I el que se proposa en el plenari d'avui, després de tota aquesta cronologia de com s'ha tramitat i com s'ha gestionat l'escoleta d'infantil i com s'ha anat finançant, és en primer lloc aprovar el projecte d'obres de construcció del centre de primer cicle d'educació infantil, que consta del projecte de demolició de l'edificació existent, que és el gimnàs i els vestuaris antics, el projecte bàsic i d'execució de construcció del centre d'infantil i el projecte d'activitat i instal·lacions de l'escoleta infantil. El total, com us he explicat abans, ve finançat per dues tongades i a part del que hi hem inclòs i tal, el resultat en si és de 1.634.403,24. Tenim un termini d'execució de 15 mesos. Una vegada que s'aprovi, també podrem iniciar l'expedient de contractació de les obres de demolició i de la construcció. Per això també necessitem aprovar l'expedient de contractació, els plets administratius, els plets tècnics, per poder regir l'adjudicació del contracte, autoritzar la despesa del pressupost, com veus, 1.634.403,24, designar els membres de la mesa de contractació i finalment publicar en el perfil del contractat de l'Ajuntament de Lloseta i en el perfil del contractat del ple de l'Ajuntament de Lloseta. I una cosa que va sorgir en la comissió informativa era sobre un dels costos que el PI va recalcar, que trobava que aquests 32.917,38 com a tarifa de gestió de residus era un preu una mica just o ajustat. Jo te vaig comentar que ho demanaria
i bé, hem xerrat amb l'arquitecte municipal i ens ha dit que està supervisat per Tratsa i que els càlculs són que és suficient. Que no ens hauria de preocupar aquesta quantia perquè al final és la demolició, és que entra la mà d'obra i la gestió de residus. I bé, ara per part nostra això és tot, si voleu començar del Partit Popular. Sí, bé, nosaltres només esperem que vagi tot bé, que tot això entri dins termini i que se pugui endavant aquest projecte. Molt bé, nosaltres també. Gràcies, Maria. Tomeu. Sí, bé, jo ja us vaig com a fase de comissió informativa, que crec que l'altre heu realitzat el projecte i el pressupost. Les places que sortiran en aquest projecte són les mateixes. Sí. Aquí sí que jo no estic massa conforme amb aquest pressupost, més que res perquè si partim de la base que el pressupost de demolició és el mateix que se va aplicar dia 2 de març del 2022, que eren un total, que això està sellat pels col·legis arquitectes tècnics de Balears, era un total de 105.269 euros. I vosaltres, al cap de 2 anys, poseu el mateix import. Jo crec que això, en 2 anys, hi ha hagut una variació de costos. O sigui, ja d'entrada, això ja no ho veig massa factible, aquest pressupost de demolició. El tema de residus, ja us ho vaig comentar, tu m'has comentat això. Jo segueix que si mateixes, també ho vaig mirar, no només arquitectes, sinó empreses constructores, i diuen que és molt baix. Però ja veurem fins a on arriba aquest pressupost. I bé, això també ja havíem parlat, que en aquest pressupost no hi havia la falta d'eficiència energètica, que ja també ja havíem parlat altres vegades. Ara ho dic que duríeu més endavant, amb altres subvencions, però de moment no l'ha posat en aquest pressupost. El pressupost que se va fer l'any 2022, el 3 de març, pujava la licitació a 1.124.000 euros. Segons ens va quedar desert, i segons els constructors ens van dir que mancaven aquí al manto 200 i pico de mil d'euros perquè se pogués dur sobre. A dia d'avui heu incrementat el pressupost, però amb aquest dobles que heu posat, que és 1.100.000 per fer l'escoleta més tots els altres gastos extras, que són els IVA, els imposts, de gastos generals, d'això, molt anar amb 1.600.000. Jo voldria que sortigués l'escoleta per aquest preu. Per ara, he de ser realista i crec que no pot sortir. Una altra cosa és que sortigués, però en les consultes que jo he fet a constructors i arquitectes el preu és molt baix. Per treure aquesta, així com estan les coses avui en dia, el tema de construcció, s'hauria d'haver incrementat encara més aquest preu. De fet està que tenim altres pobles que han tingut molt de problemes amb les escoletes per temes que s'han licitat i que ara en aquests moments no se poden acabar. El tema de Costitx és una d'elles. I el tema de l'escoleta de Moró també s'ha licitat 3 vegades i també tenen problemes per el tema del preu. Jo crec que nosaltres, si traiem aquesta licitació, ojalà sortigués la licitació i el que fas calcular el meu punt de vista és que aquest preu és massa baix. Que per fer aquesta escoleta s'hauria d'incrementar encara molt més dobles. Això és la meva opinió. Ojalà se pugui fer, però ho veig molt difícil. D'acord, per el nostre punt de vista no és a títol personal, sinó que com ja us he explicat abans, tenim tots els informes tant dels tècnics que se n'encarreguen i tu que has estat regidor d'Educació també, en el final en qui te recolzes i en qui t'has de fiar és en qui fa els informes, no en el que diuen o el que ens poden informar, no? Els informes tant de l'arquitecte municipal com de Tratsa com de CIEPI en tot cas han estat de suport i de validació d'aquest pressupost. De fet, tu ho has dit, feia falta un augment de 200.000 i l'augment no ha estat només de 200.000 sinó que ha estat de bastant més. La licitació surt per el preu que
ha estat realista. Traxa ens ha fet totes les modificacions de tots els preus reals. Hi havia alguns materials que des de les nostres modificacions que havíem fet de l'Ajuntament no estaven ajustades i Traxa ens va demanar que tornéssim a modificar aquests preus. Per tant, reals sí que són. Els tècnics fan els projectes i els xapes que fan les obres són els constructors. I després sabrem, a l'hora de licitar l'obra, si els constructors estan d'acord amb aquest preu o no. Això se sabrà. Hem estat valents de dur endavant, tu te vas demanar augmentar aquests 200.000 i bé, hem augmentat el que ha fet falta, no han estat 200.000, han estat més. S'hauria d'haver incrementat encara un poc més aquests dobles perquè no quedés desert per dir que D'acord. Nosaltres no hem fet els càlculs nosaltres mateixos, sinó que, com te dic, ho han fet els tècnics i són els que ho han de fer i no nosaltres augmentar sense cap motiu que mos hagin especificat. Està bé. Gràcies, Tomeu. Jordi? No, esperamos nosotros que al final se pueda hacer las colectas. Y es lo único que tenemos. Ja, molt bé. Bé, doncs, com això estem tots d'acord, no? Sí. Anem a votació d'aquest punt. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Molt bé. Queda aprovat aquest punt número 2. I ara passam a l'activitat de control. En primer lloc hi ha el punt número 3, que són les actes de les sessions de Junta de Govern. Si hi ha alguna cosa que vulgueu comentar. Res a dir. D'acord, Tomeu? No. Jordi? Res. Molt bé. I després també hi ha donar compte dels decrets del número 198/2024 en el 231/2024. Molt bé. Tomeu? No. No? Jordi? Tampoc. D'acord, i ja podem passar a prets i preguntes. Perdoneu, és el torn del Partit Popular. Sí. Bé, jo li volia demanar al senyor Javier si s'ha tornat a dur a terme una campanya d'esterilització fa poc o estan en ello. Sí, el que van començar dilluns van acabar ahir. Vale. I quin balanç hi ha hagut d'aquesta campanya? Encara no ho sé perquè estaven encara tancant tot. Normalment fan un balanç a la setmana següent. El veterinari de Valdea ens envia un resum i després sabrem quants. Normalment, ja et puc avançar, que normalment ronden els 40 moixos castrats. Vale. Això ens podràs passar la informació, per favor, de Sí. si cada colònic, que és el que... Sí. Vale. Després també, bé, nosaltres tenim una queixa del veïnat del carrer Cristòfol Colom, també referent als moixos, que és que hi ha un veïnat que dona menjar en aquests moixos, que estan pel carrer. Clar, això està creant molta brutó en aquest carrer, molt de mals olors, un descontrol. Nosaltres, bé, l'altre plenari vam aprovar una ordenança i una modificació de l'ordenança, una millora sobretot. Clar, i volem saber per què no s'aplica en aquest cas. No s'aplica perquè encara l'Ajuntament no està aplicant, no pot aplicar la part que li toca a l'Ajuntament. L'Ajuntament ha de fer una feina que encara no està fent i que se farà de totes formes i no l'està aplicant. Per tant, nosaltres no podem exigir al ciutadà el que l'Ajuntament no compleix. Per tant, jo com a Ajuntament el que he de fer és fer primer la meva feina i després exigir als ciutadans. De totes formes, te vull fer una apreciació. No és una persona que dona menjar en aquest carrer, són dues persones que donen menjar en aquest carrer. De totes formes, una d'elles sí que ha registrat la colònia. Sí que ha fet un registre d'entrada de colònia. El que ha de fer l'Ajuntament ha d'anar a veure si aquesta colònia és viable o no és viable. Per això, senzillament és que vam aprovar les millores del plenari passat. Ara elles han tingut una campanya d'aquesta setmana de castracions. Nosaltres ja hem mantingut reunions, abans d'aquesta setmana hem mantingut reunions amb associacions de benestar animal per altres qüestions, com el tema del projecte que ja coneixeu de la moixera, i l'Ajuntament ha d'anar fent aquesta feina, però clar, jo entenc, no me sembla bé, com comprendràs, anar exigint al ciutadà
que complin unes lleis que l'Ajuntament no està complint ara mateix. Està clar, però bé, perquè no s'ho compleix, realment. Perquè no tenim temps material de fer-ho. Se té previst, però, complir-se. Sí, claro. I amb quin termini? O sigui, a curt Bueno, plaç, a llarg plaç? No, a curt plaç, sí. Vale, bueno, tornarem a parlar. Vale. Bé, la senyora Campins. Tema de portetes d'espais infantils, a mi que se n'ha posat qualcuna, bé, s'ha reparat la plaça d'Esquecito, però bé, tornava a estar en terra no fa molt, se té previst fer qualque cosa, se té previst tenir en compte el que nosaltres vàrem proposar, perquè tenim una altra proposta, si voleu propostes... Hi ha una proposta damunt la taula, que és que farem ara a continuació, i és la tornada a rompre, que és el que vam instal·lar, un reforç amb un ferrer, que això va també, m'ho dit que tot d'una que caigui una feina, m'ho la farà. És un bon reforç on, si posa un papà damunt, intentarà venir a tocar rompre-se. Quina proposta tenia, Maria, per si... No, bé, nosaltres que vàrem proposar va ser de posar un tope davant, no una barrera, sinó un panell, un panell a davant, i bueno, jo un altre que vaig veure estant de viatge no fa molt, van ser unes barres, com barres. I a més és divertit i tot, s'ha quedat bé. També una altra proposta que... Ho provarem ara així, ja que hem xerrat amb el ferrer, i després, si resulta que tot se torna a rompre... Sí, d'acord. Després crec que també us tu el tema coworking, com està el tema, perquè sé que la comissió informativa vareu dir... Perdó, només l'Angelina estem a coworking. Sí, bé, hem de modificar és una cosa que hem mirat entre tots, perquè és com més oberta i estem revisant l'ordenança, val? Sí que és vera que ara mateix no hi ha hagut tot... És un espai que està superbé i ens agradaria potenciar-ho. Per potenciar-ho el que hem pensat és canviar algunes coses de l'ordenança, tenim una mica d'esborrany, anirà a ple, per tant ho mirem junts si trobeu, però és per fer-ho com una mica més obert o que hi pugui participar més gent. Els espais a vegades tampoc no són pràctics perquè hi ha coworkings que són com taules més grans que hi pot haver una petita empresa o el que sigui. El que hi ha en el coworking de Lloseta són una taula única, no? És com un despatx personal. I sí que és vera que creiem que d'aquesta manera no és tan, o no s'adapta tant a totes les possibilitats que hi hagi. Potser qualcú té una empresa de 3 persones i clar, una taula única no és molt així. Va entrar fa poc una instància i bé, quan entra la instància d'alguna persona se valora, se mira que compleixi requisits i tal. Però volíem això, mirar, ho estem mirant per poder-li donar un poc de vida, perquè és una pena que un espai que és tan pràctic, perquè també hi ha una sala de reunions després, està molt bé, i que no se pugui utilitzar. Demanaves per alguna cosa? No, per segurament com estava, perquè la comissió informativa sí que va dir que estàveu treballant amb això i saber a quin punt estava, més que després que no mos torni a passar com el va passar en la darrera vegada, no? En el coworking, que al final ha quedat allà i al final... Hi ha hagut 2 peticions, Maria. Una no complia els requisits perquè era una associació, per tant, com que era una entitat sense ànim de lucre, després de valorar tot, s'ha hagut de fer un informe negatiu. I l'altra és una altra persona que ha fet la demanda però no ha acabat de portar també la documentació que falta, per tant no sabem si compleix o no i també se valorarà. Però també la veiem Angelina que després de revisar l'espai, la normativa i volem donar una volta entre tots. I està revisat o no? Sí, que els temps que està tancat, evidentment deixa d'ingressar també aunque sigui... Exacte. Sí, és perquè... Es perdent doble. Que les demandes que hi ha hagut, nosaltres pensem que no tampoc no hi ha hagut tanta demanda per això, perquè no dona resposta a el que necessita. A lo millor tampoc no hi ha hagut tanta demanda perquè no s'ha obert a tothom i no s'ha fet una campanya. Javi, de fet, el dia que hi vam anar també bé, gravaré i tal, però és vera que com que volíem primer modificar l'ordenança i fer-ho més obert, una vegada que ho hagin fet, que s'hagi aprovat l'ordenança, en farem promoció perquè tothom pugui apuntar-se. Únicament hi ha la normativa de plana web i que hi ha una o 2 fotos, però molta gent ho desconeix. I veig, també el tema de l'aturada de bus, que tu, pot ser?
Bueno, que no sé exactament. Sí. Vale, sabrem com està, perquè bé, nosaltres vam repetir durant dos plenaris que era molt necessari arreglar-ho i al final s'ha d'esperar que s'acabés rompent més i... Bueno, no s'ha romput més perquè arribaren a llevar el que en teoria estava espanyat, però estan fent un estudi per valorar si s'haurà de canviar tot o se podrà reparar el que estava romput. El problema està que a la banda de dalt no s'ha donat, és a dir, no se va fer el material que corresponia, jo vaig estar mirant en la tècnica i està bastant malament. És a dir, hem de valorar, m'han fet un estudi de les dues coses, hem de valorar si reparam o canviar. I supos que les properes reunions que fem hem de fer aquesta valoració. Però seria interessant i esperam que aquest pic se faci com toca, que d'aquí un parell d'anys no hem d'estar canviant i més que per la seguretat de la gent que estigui allà baix. I com és que no se va fer amb el material per a que toca? Bueno, jo vaig estar mirant en l'arquitecte, l'expedient de com vàrem fer, i per l'havien de posar, és a dir, és un ferro que té un nom, no us ho sé dir perquè és una cosa rara, que és un ferro aposta per estar a l'exterior. El que passa que l'expedient de contractació no estava especificat, que havia de ser d'aquest ferro. No estava especificat i se va fer en ferro. Sí, per estar a l'exterior. Claro, Es que el café no tenía modo... Pero ¿se pagó con el hierro especial o...? Sí, No, bueno, no està especificat, se va pagar el que en aquell moment varen fer és poc, això no sé si va ser una subvenció, però bueno, és igual. Però el cost era el que hi havia, però no està especificat el material que havia de ser. I se va facturar en el material, diguem, que se va posar, no? O sigui, el ferro. Exactament, és a dir, Sí, estava, ferro el material estava. dolent. Però en l'estudi no estava especificat que havia de ser aquest ferro. El nom, que era un ferro posto passat a l'exterior. Sí. Jo passo el pa. Gràcies. Clar. Continuar d'altres. Sí. Van fer una petició, bé, arrel d'una petició nostra del Partit Popular, van dir que es llistat les associacions a la pàgina web, no estava actualitzat. I en aquell moment tu mateix ens vas dir que te comprometies a deixar el dia. Com està? Pues mira, ara mateix pràcticament està. Falta contactar crec que dues associacions que han de ficar l'entrada telemàticament i per fer això han de venir a l'Ajuntament i és difícil quedar, però pràcticament està. No està. No, no està. I de les associacions en temes subvencions ja han cobrat les subvencions i tot. Han cobrat subvencions Van nominatives? cobrant algunes. Bueno, Sí, les que han sol·licitat. El procés és que per cobrar les subvencions han d'haver fet les activitats. Vale, Sí, sí, clar, si no no han podem- cobrat és perquè no han fet les... Claro, O perquè ho han fet ara fa poc i encara està en tràmit. La intervenció sí que... No, per exemple, la Capçaneta, per exemple, un exemple que fa la Quintada, no? I ara m'ho invent. I vol justificar amb la Quintada aquesta subvenció nominativa, clar, ha Si d'esperar. no la faci, no... Però bueno, ja ha cobrat Casa Abandonat, per exemple, que ja va fet aquesta gestió en molt pocs mesos perquè ja havien, com que tenien aquests dopers i aquesta justificació ja havien fet tal, doncs ja no ho havien... Quan arriba la sol·licitud d'alguna associació que vol fer aquest cobrament, passa per comptabilitat i s'ha de revisar això, que estiguin tota la documentació en regla i tal. I per això no és un ingrés directe. L'altre dia vàrem estar reunits amb una altra associació també i ens ho varen demanar i jo vaig baixar a intervenció de manera i m'ha dit ho tenc aquí, estic fent feines i tal, i bé, hi ha un parell d'associacions que ara aviat aniran Ara cobrant. ells fan les activitats, els tràmits i aquests s'agilitzen, no? Sí, també depèn de les associacions quan t'esperen, perquè clar, tu pots haver fet una activitat a l'abril i justificar en juny, no hi ha cap problema. Llavors, per això, lo descobrar ve activitat feta. Quan se fa la sol·licitud de pagament hi ha un termini que s'han de fer un parell de gestions de comptabilitat i tal, però a mesura que van
a mesura que van entrant, se van fent, amb aquest termini, se van fent amb ordre d'arribada. Supos que Cans Abandonats, que també Cans Abandonats no havien cobrat subvenció abans mai. Claro. Per tant, no havien de justificar i era més fàcil fer aquest pagament. Supos que per això és una de les que ja... És més àgil, I sí. l'activitat de Cans Abandonats, però no és ignorància, però que... Bueno, el que fan és... Vols saber què fan? Sí, o sigui... Tu vols saber què fan de Cans Abandonats? Sí, o sigui, que han cobrat la subvenció, quina activitat... La subvenció de lo que faran durant l'any. Bueno, ells el que fan són, per exemple, tot el que són vacunes per als cans, tot el que són els xips, tot això és el que le poden subvencionar. I si, per exemple, tenen un cap, no?, que ha vengut i el recull i el troben per carrer o ningú se'n vol fer càrrec, ells se'n fan càrrec, el duen a la canera l'han de cuidar, duen unes despeses, i aquestes despeses... Sí. Quan ens vam reunir en Cans Abandonats abans de fer els pressupostos, ens van presentar una sèrie de factures que ells havien anat pagant sense rebre cap subvenció de l'Ajuntament mai. Per això han rebutjat el vers. Per això, però són factures anteriors d'altres anys que han pagat, vull dir, aquesta subvenció és per despeses de 2024. Però sí que és vera que ells ens van demostrar que dins la seva associació tenen aquestes despeses d'animals, no? Claro. Això passa a uns informes tècnics i de justificació. Una altra cosa. Com hem dit a vegades, i hem debat en el pressupost del 2024, trobant que hi ha una poca predisposició en promocionar el comerç local. I ho vinc a dir perquè també una de les comissions informatives ens va dir que hi havia una pàgina que estava un poc obsoleta, que era la lloseta.com, i que te comprometies i tenies voluntat de dur-la al dia i tal. Com està això? L'heu visitada? Sí. Vale, què tal? No sé quina manera tenen els comerços de publicitar-se, si sou vosaltres els que els... Bueno, aquesta pàgina neix, és una pàgina de caire turístic, més turístic, i sí que té un apartat on els comerços tenen el seu apartat, diguem. Llavors, si com a comerç vols agafar aquest enllaç i promocionar-te, ho pots fer. Nosaltres hem fet qualque publicació des de la web de lloseta.com, sobretot notícies per mirar que la gent la vagi coneguent. I això, se tracta una mica d'anar fent i anar actualitzant la realitat dels comerços, perquè, per exemple, quan jo la vaig agafar, crec que fa un parell de mesos tenia comerços que ja no existien, i ara crec, si no me corregiu vosaltres, crec que s'han actualitzat el dia, tots els comerços que hi ha. Segurament falten, si voleu dir-me quin falta, jo he intentat mirar a veure quin falten, però bueno, si vosaltres sabeu quin falta, ho podeu dir. Però vosaltres, de quina manera, diguem, la publicitat, o sigui, el comerç ve vosaltres i vos diu jo vull sortir, o vosaltres aneu a cercar el comerç i els hi oferiu el fet de sortir a la pàgina? No, però és que ja surten a la pàgina. En el seu moment ja se va fer quan jo no tenia aquesta responsabilitat de comunicació, i jo el que he fet és agafar-la i actualitzar-la en els comerços que hi ha ara. O sigui, has llevat el que no hi havia i has deixat el que hi havia. I el que hi havia, que segons el que el meu... No heu enviat informació a tots els comerços... Bueno, vam fer una publicació, diguem, a xarxes socials, diguem, s'ha actualitzat la pàgina. Si la teva pregunta és, he anat comerç per comerç a dir aquesta pàgina? No, no s'ha fet això. Tampoc crec que sigui l'objectiu de la pàgina, anar a això, perquè no els serviria massa. Jo crec que serien altres actuacions. Estàs llevant ara... Jo crec que no, perquè té altre objectiu. No, jo dic que crec que té altre objectiu. O sigui, és publicitar el comerç, no? Això és el seu objectiu. Exacte. I les pastisseries, li sortim totes les pastisseries del poble. Que si una peluqueria, li sortim totes les peluqueries del poble, no? A més, seria interessant convidar, sobretot obrir-se i convidar que puguin publicitar-se els que no estan allà.
Clar, bueno, jo crec que si vosaltres sabeu de qualcuna que no hi hagi, m'ho deis. De totes formes, crec que, com us estava dient, que l'objectiu de la pàgina no és que sigui interactiva amb els comerços, val? Crec que no és la pàgina adequada per ser interactiva. Crec que hi ha altres maneres de fer una millora. Perquè per tant estem amb això i no invertim en la millor. Perquè té altres, perquè sí que fent... Home, jo crec que m'esteu fent una reflexió un poc demagògica. O sigui, jo el que t'estic dient és que la funció de la pàgina és altra, que també és molt positiva. Ara, el que tu me demanes, aquesta pàgina no ho fa. Entens? Tu m'estàs dient, és una pàgina només de directoris on apareixen allotjats els comerços que hi ha. Però no pot ser interactiva ni és una pàgina per anar actualitzant el propi comerç la seva, per exemple. Ens costa 2 veces la mini d'aquesta pàgina. Claro. I és una pàgina positiva. Estàs dient que no és profitosa? No, jo estic dient que és molt profitosa, però no per el que tu penses. Aquesta pàgina va néixer d'una manera com a mostrar el poble a nivell turístic, sobretot, més que personal o local, per exemple, una perruqueria, quan va sorgir, que de fet, si no m'equivoc, va ser a través de la subvenció que vos comentàvem l'altre dia a la comissió informativa, era això, enfocada a un caire turístic. Per això hi ha comerços, que és vera que podem utilitzar els que facin falta. Això és una tasca que també la ODL, la gent de desenvolupament local, se n'encarrega d'aquestes coses i és una cosa que podem encomanar i actualitzar. Però el que Javi explicava era això, que tot i que pugui mostrar tots els comerços que hi hagi, la funció principal no és de tenir una relació de tots els comerços, perruqueries, estètiques, perquè un turista no fa normalment ús, si ve a visitar 4 dies, no solen anar a la perruqueria, era més enfocada cap a turisme. Però tenim la pàgina, la podem utilitzar, la podem ampliar, podem fer... És una bona pàgina, per exemple, per penjar notícies sobre turisme, és una bona pàgina perquè si vols saber a quin horari té un comerç ho puguis saber, però per lo que vosaltres intuesc, perquè no vos entenc massa bé, però intuesc que m'ho voleu explicar, no serveix. Jo crec que no se pot entendre bé, simplement que estigui... Jo crec que no vos estàu explicant massa. Que estigui tota la llista de comerç actualitzada. S'entén perfectament, vamos. Sí. Que estaria bé des de comerç... Perdó, no? Sí, no. Però que estaria bé des de l'àrea de comerç que això fos una eina per incentivar el comerç local. Sí, jo crec que s'entén la frase, no? No estic demanant... És una eina, efectivament, és una eina per incentivar el comerç local. El que passa que, com vosaltres, la pregunta original era has anat a comerç per comerç, tenim aquesta eina? No, de quina manera heu arribat en els comerços arribaven a l'altre. Crec que consta en acte que m'has demanat. Farem un rewind. Vinga, farem un rewind. No ho han dit. Vale. No es queda més o menys clar perquè tens voluntat que estiguis actualitzada, no? Sí, si vosaltres sabeu de comerços que no hi són, per favor, digueu-m'ho i jo l'actualitzaré perquè ho puc fer jo. O si no, a través de xarxes se penja una publicació convidant a la gent que no està en aquesta pàgina si els hi va bé o si els hi fa ganes participar d'això. Ja ho vàrem fer, això, fa 2 mesos que ho vàrem fer. Aquí ningú te podrà dir no, Javier, és que a mi no m'ho has dit, saps? O jo no ho he sabut. Ningú se podrà sentir exclòs. Però si ja ho hem fet. Però sí que és vera que ho vàrem fer. I de fet, hi ha comerços que m'han dit aquest horari està desactualitzat, per favor, actualitza. Això que vosaltres estàu demanant ara ja se va fer. I tenim whatsapps que me diuen pues mira, això me podries posar el notari? I vaig modificar, tal, no sé, cadascun. Ningú me va dir, la meva pàgina no està, però perquè jo crec que vosaltres penseu que publicant xarxes tothom té la possibilitat de conèixer-ho, però això no és vera. O sigui, quan tu publiques xarxes no pots pensar que tothom arribarà a veure-lo. Vale, ho sabeu, perfecte. No, que com abans heu dit una altra cosa, doncs pensava que no ho sabíeu, però així és. Realment ho sabem. Perfecte. Jordi, molt bé. Una altra cosa, el tema del convent.
Hem dit que hi ha un registre d'entrada de la segona pròrroga del contracte de lloguer de Cases Monges, en el que se pot veure que l'Ajuntament es va comprometre a realitzar unes actuacions i que a dia d'avui encara estan pendents. Tenc aquí que posa que asunto según la prórroga del contrato de arrendamiento del inmueble, calle San Llorenç, número 10 de Lloseta, que de conformidad con la cláusula cuarta del contrato de arrendamiento del inmueble situado en la calle San Llorenç 10 de Lloseta, cuya copia se acompaña con el documento número 2, el Ayuntamiento se comprometió a realizar las actuaciones relacionadas en dicha cláusula, sin que a día de hoy se hayan realizado. Ante dicho incumplimiento contractual, esta parte reclama al excelentísimo Ayuntamiento de Lloseta el pago de 56.246,50 €, importe al que ascienden dichas reparaciones, para cuya acreditación se acompaña con el documento número 3 el presupuesto firmado por la aparejadora Carmen Aguiló Mora para que pueda proceder a su realización, y solicita que se proceda al pago del citado importe en el plazo de 15 días para que esta parte pueda proceder a realizar las reparaciones que contractualmente debía realizar la parte arrendataria. Això va entrar dia 9 d'abril. Sí, estem gestionant una mica el que diu aquí. Bé, vos conto des del principi, no? Quan nosaltres va començar la nova legislatura, poc temps després, crec que era el 30 de juny, 1 de juliol, havien de tornar les claus en el convent. Quan ens vam reunir per tornar les claus en el convent, ens varen sortir amb aquest contracte que hi havia anterior de les deficiències. Nosaltres vàrem visitar l'espai amb els propietaris i inclús també amb l'associació que ara ho gestiona, perquè després que tornessin els nous propietaris s'ha cedit aquest espai a través d'un conveni i tal a l'associació que ara ho està gestionant. I bé, vàrem estar fent algunes d'aquestes reparacions, per exemple, les persianes se varen anar a fer. Les persianes, perdona, les persianes és una de les coses que estan visibles i se veu que estan deteriorades. En aquell moment, la brigada va dedicar temps a anar a fer les persianes com s'havia dia, no sé, juliol, agost. Vàrem estar fent diverses visites a les que ells ens deien quines eren les coses que havíem de reparar. L'Antoni se'n va posar al capdavant. No s'havien de canviar les No, persianes. són els anclatges, no sé si diuen platges, el que ha la paret que aguanta la persiana, i això se va fer. I les rajoles se canviaren, i els bifes se canviaren, i se va picar totes les cales. De fet, hi va... Sí. O sigui, la nostra pregunta, més que res, és si després d'això vos heu posat en contacte amb ells, si vos heu reunit, i... Tenim pendent d'aquesta reunió perquè, com vos dic, sí que hi ha algunes coses que s'han fet. De fet, quan nosaltres vam deixar les claus, una de les coses que no estava a la llista era un grifo que gotejava. No estava a la llista, no teníem el per què de fer-ho, però vàrem interpretar que, havent nosaltres, l'Ajuntament, fet ús d'aquest espai, s'havia d'arreglar i va ser un arregle bastant complicat i també el vàrem dur endavant. És a dir, que en tot moment la predisposició ha estat bona d'arreglar totes aquestes coses i bé, tenim pendent fer aquesta. Ho hem estat xerrant aquests dies. 15 dies, que va entrar dia 9, si ens passen aquests 15 dies això costarà més del pes. De totes... Bé, és igual. Teniu pensat reunir-vos en breu? En tenia el moment de coincidir tots i reunir-nos, sí. I després per acabar ja tenim conformitat del tema del foc per lo del 1er de maig, tant de la Font d'Estrany com en el Puig. Bueno, de la Font d'Estrany, sí. De Puig, sí. La Font d'Estrany mos han desaconsellat, o sigui, mos han dit que no ho passem. Per motiu? Perquè tota la zona forestal ja ha sortit una
una zona nova que diu que no se pot fer foc a menys de 50 metres d'una zona forestal. Què passa? La Font d'Estrenc és tot zona forestal, o sigui, no hi ha espai. I la policia mos recomana canviar aquesta festa de puesto. No vos han donat opció? Jo tinc els dos informes aquí, tinc l'informe de la policia local i tinc l'informe de la conselleria. I el que posa, ho posa molt clar. No s'intentes. Veus, per part de la policia local, una vegada llegit, quan fa referència a la distància mínima de 50 metres de l'ubicació de l'ús del foc al terreny forestal més pròxim, recomana cercar una alternativa a l'ubicació de la Font d'Estrenc. O sigui, Despuig no diu res, perquè se podria fer, però a la Font d'Estrenc m'ho recomana no fer-ho. Encara que sigui envoltant, que vulguin pujar... És foc. I s'ha cercat un altre lloc per donar una solució, encara que també la gent té que veia... La zona que té l'Ajuntament Sí, és allà dalt no tenim més zones per fer... Si m'hauria cercat o donat qualque altre lloc per poder fer. Jo veig que no sigui fàcil, complicat veig que ho és, però cercar una segona opció. No deixar per lo darrer i no avisar massa gent, perquè falten 10 dies. El 1 de maig, ningú sap res, molta gent hauria de fer compte d'anar-hi, i si no s'avisa d'aquesta gent, després de moment, quan s'avisarà, què passarà després? Aquest informe que ha llegit Antoni, jo l'he rebut avui de matí. Avui des d'ara. També és que la normativa va entrar en vigor dilluns. Som a dijous. Ja, si no dic el contrari, però ja el que diu tu som dilluns, ja som dijous, han passat 4 dies i són 4 dies menys que falta per dir... Va entrar dilluns, els tècnics ens han entregat avui de matí o a migdia aquest informe que vos van dir dilluns que l'havien demanat, que en tenia vos ho podrien dir, l'han tingut avui de matí. Suposo que heu vist publicació, no?, a xarxes, que ja està publicitant els fets. Tenim en compte que mai havia passat això de que mos adelantassin la fetge, s'ha de I que hi hagués aquest límit de... Guany hi ha un perill molt gros de que inclús... Aquesta gent que fa comptes fer allà i que va allà a visitar, se'ls ha d'avisar quant abans, perquè clar, és que han de tenir l'alternativa. Inclús el Font d'Espuig, encara no sabem si ho podrem fer aquí on ho fèiem antes. Vull dir, potser haurem d'agafar el passillo del pavelló i fer totes les paelles allà. O sigui, mireu si està complicat el tema. Està delicat. Està molt sec, no ha plogut, hi ha molt de perill. Ara imagineu que passarà alguna cosa. Seria un desastre. Això ja no seria normal, però és un desastre. No, això ja veig que s'aconseguir, no va per voltes, però sí que és un tema que s'ha de començar a mirar per avisar la gent. Sí, però vull dir... Perquè si la gent faci un compte nosaltres. Totalment d'acord, però que no hi ha hagut Fins que no vam prendre la decisió no comunicarem. No comunicarem precipitadament, no comunicarem precipitadament res que pugui després ser una mala decisió. I mentrestant hi ha un possible publicitat i potser estaven en tiquets i el deixarem... Ha de publicar responsablement. Quan tenim una decisió, publicarem. Que sigui el més avant possible, però manco la gent que... Sí, serà el més avant possible. Serà el més abans. Però la solució que deia vosaltres que és que la gent que anava a la Font d'Estrenc posa-li un altre lloc, o sigui, que no vinguin a Espuig. No. Que si n'Espuig i que vam en Espuig... El que deia jo era, per si una d'aquelles coses, no perquè la gent no pugui anar a la Font d'Estrenc a Espuig, sí, hi pot anar, però hi cabran cercar un segon lloc, canviar un lloc opcional, el que és la Font d'Estrenc, cercar un segon lloc opcional. Per donar un altre tal, que si cap allà dalt tothom, està superbé. Jo aquesta pregunta ja l'he feta. Vaig demanar més o menys quantes persones anaven a la Font d'Estrenc cada any. Me'n van dir unes 300, 400. 300-400 allà se pot assumir perfectament. Se pot assumir, no hi ha puesto encara. Si ens presenten 1.000 persones més, no. Està clar.
Però, bueno, per l'espai és que no hi ha més espai. Se'n registra l'aforament? Perdó? Se'n registra de qualsevol manera l'aforament? Que va. Perquè clar, a títol particular, a títol d'alguna empresa, com que no és un acte que organitzi l'Ajuntament, per exemple, per les paelles de Sant Pano sí que sabem exactament quanta gent, perquè estic a les veran nosaltres. Però després en un acte així, que pot pujar qualsevol família i fer paella o un grup o el que sigui, no se pot. Per les paelles de Pano van venir 800 persones. De totes formes, pensava que hi ha Samina i Cana Rosa Jordi, que potser se podrien quadrar. A Samina ja va l'Estel d'Escocó i després també estem valorant aquestes recepcions. Però bé, sí que és vera que cercàvem potser un espai que fos natural, que fos... Clar, bosc no pot ser. I aquí va ser, perdó, aquí va ser el pàrquing. Sí. Que no passava, que creieu que no teniu altre espai. Però aquí va ser el pàrquing, és un lloc obert i potser també molta gent li podria interessar deixar aquí baix. És a dir, gent i tot d'anar a segon estrenc, anar aquí baix, o se tenen nit i tal, o jovent. Lo que seria ideal... No seria una mala... Lo que seria ideal seria que estigués el menys desperdigat possible, perquè tenint en compte que hi ha tant de risc que si passa alguna cosa, tots els serveis puguin estar en el mateix lloc. Per això encara no hem pres una decisió, perquè espais, bueno, poden anar a la mina, poden anar a Cana Rosa, que no, o jo personalment no hi havia caigut, en el descampat també podríem mirar, però clar, si tots poguéssim estar en el Puig, seria molt més fàcil de controlar que si pren alguna cosa o si hi ha qualque perill, que no n'hi ha d'haver, que tota la gent estigui allà mateix. És més bo de controlar que 4 puestos diferents. I una pregunta meva, potser és una tonteria, però ja que dius que el Puig està, que també té un perill, que també estem valorant, com deia Antoni, un perill allà dalt, com així se demana permís i no es passa tot aquí baix. És un lloc amb una bona esplanada, hi cap moltíssima de gent. Perquè les festes s'han fet sempre allà dalt. Doncs, perdona que t'interrompesqui, el primer de tot, la festa sempre se feia a la Font d'Estrec, tota la vida. Després se va passar a la Font d'Estrec, a la Font del Puig, que se va fer en el grup que diguéssim dalt. Se va fer la Font del Puig aposta per aquest dia. El que passa que un sector de la gent va quedar a la Font d'Estreny. L'Ajuntament de la Font d'Estreny, en teoria, ni ho organitza, ni ho munta, ni ho desmunta. És una finca privada que un grup de gent va allà. El puesto oficial per fer aquest dia del 1 de maig és el Puig. Per tant, és clar que estem valorant i hem de mirar, però realment és una propietat privada que un grup de gent anava a dinar allà quan se va fer i ubicar la Font del Puig perquè anava tothom. De tot més, tota la vida s'havia fet allà dalt, per molt que fos, no fos. Sí, hi ha coses que s'han de la vida. Ja, però el que estem dient és que sempre s'havia començat ja a fer aquí dalt. El que no trobo normal és que, vale, que està molt bé el descampat, però... Que tampoc és nostre. Que tampoc és nostre. Agafar la gent de la Font del Puig, que fa anys infinits, que té com a tradició anar el 1 de maig, i passar-los tots aquí baix. Allà on tenim un espai aposta allà dalt. Més gent hi fa la gent. Bé. No entenc. Que això m'agrada la festa, jo no dic perquè no estigui bé, però vosaltres mateixos veu que aquí dalt hi havia un perill, veu que volíeu centralitzar la gent tot allà mateix, és a dir, si no hi ha la gent allà dalt, hem de tenir una segona opció. Mateu, el que tu dius és que tens raó. Quan penses una cosa, te ve una altra idea i dius, bueno, doncs per què no ho ubicam aquí? I si ho fem aquí, clar, però aquí queda molt desperdigat. I si, per això encara no hem pres una decisió, perquè no trobam cap que sigui ideal, no? Si ho movem tot aquí, estarà tot junt i cabrem, però la gent que realment sí que pot anar al Puig, perquè en el Puig sí que se pot fer, Ventura no vol venir aquí i tampoc no hem d'obligar la gent que deixi un puesto on sí que hi ha permís per fer-ho. Si ho han fet tradicionalment allà, bé, aquesta és la situació des d'avui que han rebut l'informe, doncs estem amb això. En saber una cosa definitiva, també utilitzarem el grup de WhatsApp que tenim tots i així la difusió també és més ràpida, si ens ajudeu, clar. Sí. D'acord. Doncs ja està. Gràcies. Després, no sé què és competència, el que és escut de pàdel, meu, tant escut de pàdel ho puguin posar en la mateixa pregunta, perquè està exactament igual, tant el que són les pistes de pàdel i el camp de futbol cert està fet un desastre. Però aquí, brutó per tot, deixadesa, amb els fets per tot,
herbes estan molt mal estat. Més que ho hem anat a veure, d'estar a la vista, ara us passarem unes fotos. Si feu compte fer alguna cosa, perquè la veritat és vergonyós. Com està això d'allà dalt, és vergonyós. A menys, si feu compte d'arreglar-ho. Hi ha els que fan fado i tot la bessura que hi ha. És culpa de la gent. Sí, però se deu haver d'arreglar, se deu haver de llevar les herbes, se deu haver de fer net... Si això ha passat, supos que ha estat de manera puntual i no de manera recurrent. El que hi ha no és un dia. Menys passat d'estar net. El que hi ha no és un dia, ara vos passarem les fotos. L'herba fa mesos que és. El que hi ha sabeu que no és un dia. No, ara vos ho dic. Sí, que és vera que jo m'ha arribat també aquesta informació d'aquesta setmana. Però les passades setmanes no m'ha arribat aquesta informació. Ara qualsevol mirar... Normalment, la gent que passa per allà, o jo mateix que hi vaig dia sí, dia no, estic al tanto, ben que dic que hi estic damunt. Mira les fotos, perquè les herbes que hi ha no són de 2 dies, la rodigilla per poc, però són tots això és deixadesa. Mireu, no tens les fotos. Se vol mirar i així podràs opinar, perquè aquestes herbes no és de 2 dies, això. I més, que no plou, és a dir... Els fems està... I els fems igual. Sí, els fems. No té ni color. Deuen de repassar. Que pareix que són de 2 dies. No, no, està clar. I deia que hem anat, que ho veiem tot superbé, els camps de diada. De totes formes, va dir que havia molta brutó? Sí, no veu brutó aquí. Quin és el brutó? Javier. No, digues. Això que tens les fotos o... És que no se m'havia descarregat, vale. I mateix deia que estava en bon estat, que estava tan moscada de diara, que havia anat fa 2 dies que no tocava ser així. Aquestes herbes, o fa un parell de dies, aquestes herbes no són d'un parell de dies, això és deixadesa total. L'herba no, però tenia el brutó. Miquel, mira els fems, perquè hi ha sucs, brics de sucs, que no tenen ni color, que això ja fa... Volia dir, la quantitat de persones que passen per allà, tant l'escola com tots els equips que venen a jugar, tots els equips que venen a jugar de futbol 7, potser per allà passen cada dia 130-140 persones. Si un dia, allà no s'hi fa net, o se descuida un dia, és probable que hi ha sucs que ja han perdut el color. Miquel, basta una resposta sincera i de dir no us preocupeu, ho arreglarem. Clar que sí, òbviament, això és una cosa òbvia que... Ja està, no te justifiquis, ja està. No vull justificar. Sí, perquè estàs llevant lo de la brutó, per llevar les herbes, la brutó, per exemple, que dèiem, que hi ha pots que no tenen ni color, és a dir, un pot que ha perdut el color, això no és un pot d'un dia, ni 2 ni 3. És a dir, ja feu un grapat de dies que estigui, com se diu, s'interperi, que estigui en els temps. És a dir, no és de 2 dies això. Vale, perfecte, però jo m'he donat a entendre que aquesta brutó ja és de manera recurrent allà dalt, i jo per això no ho pot repetir, que ja ha perdut el color, no és de fa 2 dies que estigui allà. És a dir, és que no es fa res, no és res més. O que no se fan les herbes, anirem a fer net. No s'ho ve. S'ha de fer i s'ha de mantenir neta. Ja està, per la nostra ja està. D'acord? Tornem. Bueno, sí, jo volia demanar, ha sortit una subvenció d'equipaments culturals. Ha demanat alguna cosa, aquesta subvenció d'equipaments culturals. S'ha demanat? Van demanar per al teatre recanviar el que són llums de tungsteno a llum de LED. Il·luminació en el teatre. També un equip de boira artificial i per al teatre també. Però bueno, si vols concretament te puc passar la sol·licitud que la tenc, si vols te la pas. Jo així ja sé exactament. Però va per aquí, va per el tema de canviar, perquè no sé si, com que tu has estat governant, com tu ho saps, el teatre té el que ha de fer abans de 2026 és canviar tot el que són els focus per focus de LEDs i això ho hem de començar a fer i s'ha de fer. I per equipaments culturals hem demanat això. Ens ha arribat un requeriment, una qüestió burocràtica, ja hem fet el requeriment, ja l'hem contestat i ara estem esperant.
I la biblioteca de la taula. Sí, prestatgeries, una Bàrbara, un coixins per als contacontes dels nens, un altre moble per a un carretó per quan s'han de reconar els llibres, que no en tenia, i unes cadires. Cadires. Sí. També... Més econòmiques per poder estar. Per l'escola de música han demanat una prestatgeria. Molt bé. També hi ha la subvenció dels pares. Els que heu sol·licitat la subvenció dels pares. Encara no ho hem sol·licitat, avui mateix hem parlat amb la coordinadora de l'empresa, la que fa servicis en els ajuntaments, i ara se decidirà en el seguit de govern com a qualitat de subvenció i en què ho destinarem. Tenim temps, hem de dir, ja estic donant. Sí, era per saber si sí, i està imminent, sí. Qualque cosa en concret. No, encara no. Avui, és que hem tingut la reunió avui a les 2 i pico i no hem pogut xerrar més, però ens ha explicat tot el ventall de possibilitats que hi ha i ara el que hauríem de fer és una mica... Després també va sortir una subvenció per els pla sostenible per presentació de projectes de l'impost de turisme sostenible. En el sol·licitat Aquesta és, Toni... La que vam parlar tu? Una s'ha presentat l'Avinguda Escocó i una altra s'ha presentat l'edifici. Sí, jo tampoc no sé quina. Perquè això va acabar dia 15 de març. Sí, s'han presentat, S'han presentat. Són les que han fet amb en Salat. Quines són, concretament? No sé exactament, no te sé dir a quines les dues. T'ho puc dir, sí, perquè ho han fet en suport i t'ho miraré. No te sé dir quina, però el que diu Antoni, n'hi ha una d'elles sí que vam presentar el projecte de l'edifici de l'Ajuntament antic, que com sabies que en Espirep no mos havien donat i... Exacte. Sí, ens van recomanar que ja que teníem el projecte fet l'anéssim presentant fins que... Sí, jo vaig presentar la Torre. Sí. I l'ha estat a través d'ell, o sigui que te revisaré quin és exactament el que han presentat aquí. I després també hi havia una subvenció de transformació digital i modernització del sistema de gestió de patró. Aquesta crec que no l'ha agafada, crec, perquè això va acabar dia 1 d'abril. I sí que està subvencionada amb el 100%. Vale, Tomi. No, ja no hi sou atents. Bé, però... Ja està passada. Si no l'heu agafada és perquè no l'heu mirada, no ho sabíeu, no ho devíeu saber o no us ha interessat. I ho sabíeu, no? Hombre, ja van sortir les subvencions, jo sí que no les devia repassant, però jo no sé si és que vol poder demanar, jo sé si és que m'arriben. No sé, totes les subvencions que surten sí que ho sé. Perquè no sé si te diuen... No, però cosa si jo ho tinc que fer, ja ho he de passar. No, molt bé, sí, tens raó. La vostra feina està amb les subvencions i cercar les que vos interessin i les que no vos interessin. Jo te puc dir que el tema de subvencions, que també hem demanat, la subvenció que ha tret el govern del PP i Vox per recolzar la música en català, que hem agafat 3.000 euros. Està molt bé. I també que ja m'he gastat, ja tot una. Si soc un banc fora de les... No, és que l'important de les subvencions està de molt d'elles i sobretot aquestes... I també el PP i Vox, el govern, també han tret un de cultural en català, que també hem demanat, que són 9.000 euros per fer projectes en català. I, bueno... No, l'important és estar amb les subvencions i agafar totes, sobretot aquestes, que no estan res, si les altres potser que us interessen. De revisar, n'hi ha també que van sortint i que no s'adapten a el que nosaltres podem fer, a el que sigui. Per tant, revisaré aquesta que me dius i en el proper plenari te responc. Després també ara, ja us ho vaig dir, la subvenció informativa, que ara sortiran les subvencions, sobretot d'aigua, potable, i també hi ha una partida de 24 milions que també surt d'aigües fecals i aigües pluvials. Aquesta també és molt interessant i això sí que pot ser molt important per als pobles, agafar alguna d'aquestes. Després, què faig comptes fer enguany a l'escola d'estiu? En l'escola d'estiu hem estat intentant treure la licitació, però com sabeu, a l'Ajuntament no tenim tècnic de contractació de fa estona
I bé, és una de les coses que t'havia recalcat moltes vegades. Si haguessin trobat un plecs preparats, ens hauria anat molt bé poder licitar-la. Enguany és impossible. Ja tenim encomanats de totes maneres, bé, quan ho vàrem sol·licitar, per terminis era molt complicat i ho tenim encomanat, no arribarem a temps enguany, però sí que per l'any que ve. I així, a més, podrem deixar l'escoleta coberta durant 4 anys, que no afectaria la legislatura següent, cosa que nosaltres no ens hem trobat. De totes formes, tu m'ho vas recalcar moltes vegades que s'havia de licitar, crec que fa d'haver 9 o 10 mesos que estem començant. Sense tècnic de contractació. En 10 mesos. I a tu t'ho vaig recalcar durant 4 anys i no he trobat cap plets preparats. Una persona externa que fes els plets per felicitar això. Molt bé. Crec que no vols interessar molt. També jo crec que en la situació com ara trobar dins l'Ajuntament per poder treure uns plets. Crec que nosaltres en 10 mesos, que ens creiem una cosa que tu en 4 anys no vas fer... Està claríssim. La senyora Palesa sempre m'ho recalcava i veig que ella... Tu tenies tècnic de contractació, nosaltres no. Era tan fàcil, Tomeu, com deixar encomanar a un tècnic de contractació que sí que hi havia durant els 4 anys que tu vas estar, uns plecs. De fet, tu ho podies licitar, no ho vas voler fer, era una decisió... No, nosaltres no ho vam voler licitar. Bé, era una decisió, però sabies que era jo, no era la normativa. No, era el vostre partit, en aquest cas, que insisties que volia licitar l'escola. No, jo no he de dir des de l'oposició a cap equip de govern el que ha de fer. Nosaltres, l'equip de govern, en aquell moment, aquells 4 anys que jo vaig estar governant, vam decidir no licitar l'escola. Bueno, tu sabies que... no vam deixar res preparat perquè no feien compte l'escola d'estiu. I si haguessis deixat fet, s'hagués pogut regularitzar. L'escola de música, com ho teniu pensat fer? Que ara acabarà també enguany. O estem xerrant. Encara no tenim decidit encara. Si vau de bicicleta, com em diria que també vols informar-se, perquè això... Sí, el que sí sabem és que no ho faran com se va fer l'any passat. No se va licitar, aquesta escola de música. Se va prorrogar l'any passat. Se va prorrogar. L'any passat la van prorrogar, no? Sí, l'any passat se va prorrogar. Tenia un any de pròrroga que se va prorrogar. Tenia 2, si no m'equivoco. Era tu dius escola de música, no? Sí. S'han queixat molta gent, no? Sí. D'aquesta pròrroga. Molta gent. També és tot se queixa. Ja ho sé, també. Molt fortet, això. Heu fet les bases dels projectes de la classe d'Espanya, que dius de fer. Que va dir que no volien els sols d'arquitectes. Ja heu fet les bases. Però si el termini era d'un mes, sí. Nosaltres el que vàrem acordar amb els arquitectes en els que vàrem convidar era que, com que no era un concurs d'idees, les bases i els acords que vàrem acordar tots aquí se compartirien en un document que estava compartit amb tots ells. Això era el que vàrem acordar. I, de fet, hi havia una part a baix del document on ells mateixos varen dir si tenim qualque dubte o qualque pregunta, la posam aquí, com que és un document de Google, és interactiu i ens podem anar contestant o que inclús el que contesti un o el que demani un li serveixi de resposta als altres. Va acabar el termini, però, vull dir, se va fer aquest document amb ses... No, s'ha fet, ja està. Sí. Demanava si s'havia fet. Sí. També, Antoni, vas comentar que havíeu de fer un informe per els arregles de la plaça a Mallorca. Sí. Ja està fet. Bueno, doncs precisament avui una mica m'han passat un, perquè on la Romero va tenir un seguit de govern, van proposar, podien dur en el fons, i un d'ells va ser... Jo vaig proposar l'arreglo de la plaça Mallorca. Avui mateix m'han arribat. Aquell m'ha passat, i després, com a Rubén aquesta setmana, decidireu si ho feim tot així com ho ha especificat la tècnica o si feim només una part. Després també vam estar parlant de comissions informatius sobre el tema de la construcció de l'institut. Heu parlat amb els propietaris d'aquest edifici que van estar parlant? No, estem esperant que... De fet, ens han vengut propostes també de gent que també sap d'altres espais que podrien ser. Com us vaig comentar, el dia 4 de març vaig rebre aquesta petició de la conselleria de que féssim arribar
les nostres propostes, no? Dia 5 m'havia de cridar un tècnic, no me va telefonar ningú, i dia 7 me vaig posar en contacte amb la conselleria i vaig demanar que me fessin arribar aquest contacte del tècnic, i dia 8 de març vàrem entregar aquell document que vos vàrem compartir. En el correu i en el registre d'entrada que han fet, el que vàrem demanar era que per favor venguessin a veure aquests espais, perquè nosaltres no decidim el terreny que la conselleria voldrà utilitzar. Són els tècnics i nosaltres el que volem és, primer, que els tècnics valorin els terrenys. Nosaltres hem fet unes propostes, però si ells ens diuen que aquesta proposta no és vàlida, no pressionarem ni res. Per tant, una vegada que vinguin els tècnics, que això és una cosa que vam sol·licitar el dia 8 de març, una vegada que vinguin els tècnics i que ens diguin quins terrenys són aptes, quin terreny prefereixen, xerrarem amb els propietaris. Nosaltres hem fet propostes, però sense saber de quins terrenys... Bé, vosaltres ho vareu veure, la comissió informativa. Sense saber si aquests terrenys són aptes, no aptes, sense una opinió tècnica. Per tant, no tenim... o hem valorat que no és necessari fer-ho ara. Una vegada que vinguin els tècnics o que decideixin els tècnics o el que sigui, sí que farem aquesta cosa. Vale? Després se va fer una reforma de l'Aquins, del barri Estat i del Bartoni. Se va arreglar tot aquest fiscal. Aquests Aquins ara comencen a estar en mal estat. Us ho dic perquè ja m'he informat de com està. Resulta que en aquesta obra ara se li ha de tornar a tirar una passada d'arena perquè els adoquins s'estan movent així com van passant els cotxes, i això és una feina senzilla i que si se fa no tindrà cap repercussió, però si no se fa, d'aquí mig any els adoquins no serviran per res. O sigui, quan se fan aquestes obres se posa arena, però moltes vegades en sopars de 2 o 3 mesos que ja han passat trànsit per damunt, se va moguent i s'ha de tornar a rellenar d'arena. Si no se fa aquesta feina, el mal serà pitjor. El mal serà pitjor i convendria que ho mirarà. Gràcies per dir-nos-ho. Hi ha un parell de preguntes per el Miquel. Sí? Les obres del gimnàs antic, del gimnàs nou que s'havien de fer, van quedar aturades fa més d'un any que no s'ha fet res d'això. Què ha de fer i com t'has fet? Si tot va bé, no. Si és possible, jo m'agradaria portar, com que sense reunió el tema de la subvenció d'espòs, fer l'ampliació del gimnàs, ja que va quedar aturat, m'ho va quedar negre. Com a regidor d'esport seria la meva principal proposta. Perfecte. Convendria que fes una mica de repàs perquè l'altre dia vaig passar i hi havia 2 valles que estaven obertes, això convendria que ho sellàssiu. On? Aquí, en el gimnàs. A la part on estan les obres començades. Exacte. Convendria que ho repassássiu perquè hi pot haver sí, ja hi passa gent també. que se pugui fer mal això. Després també vaig caminar un poc més per avall i vaig veure que hi havia una valla de camp de futbol que estava en terra. Segons vaig demanar, van dir que ja feia estona que estava en terra aquesta valla. Pensava que hi va haver aquella d'entrada? Sí. Sí, a veure que... No l'heu llevat i també és un perill. No sé si s'ha d'arreglar o s'ha d'arreglar. Pendent de l'assegurança, com us ho ha d'arreglar, però sí que tens raó. Això és una lligada i... El manco de llebret d'enmig que no estigui ja mig del camí. Un perill per els usuaris que estan passant per allà. Després també m'ho han enviat un parell de queixes de la Quitsina. Queixes que m'ho diuen que l'estuari dels homes estan oberts, que la gent entra allà i no hi ha control d'accés d'usuaris, i que diuen que molts de monitors estan entre la gent que estan donant classes i no hi ha ningú a la recepció. No sé si això ho podeu mirar. També és una tasca també. No sé qui és encarregat de no sé si és mateix estudiantes. En Vicenç, és coordinador, sí. Jo parlaré amb ell. Convendria que això ho repassássiu perquè els usuaris... I el tema dels usuaris també ho hem parlat i la nostra idea ja ho hem fet, hem anat fent rotació perquè els cap vespre hi puguin anar dones de neteja a fer nets dels usuaris. Ara bé, els usuaris se fan nets que passen, que hi ha segons quins dies, on hi passa molta de gent i passa exactament el mateix. És que se fan nets els usuaris cada matí.
Sí, però... Ho ha de fer els capvespres. Els dilluns sols està fent un desastre. Suposo que és per això. Sobretot els dilluns sols. Sí. Ja hi vaig per setmana. Ja ho hem parlat, tots junts. Home, el problema és que també, així com el vestuari de les dones sí que està tancat, però dels homes està obert. Hi ha gent que s'ha queixat que... El dels homes està obert i el de les dones tancat. El de les dones està El de la piscina... No, pots entrar directament en el vestuari dels homes perquè està obert, en canvi de les dones s'està així com toca estar tancat. Val, que no poden la targeta per entrar dins. Té dies, Tomeu, perdona que faig contrari perquè jo m'ha comentat. És que jo ahir mateix... I la targeta, he hagut de passar la targeta. M'ha hagut de demanar l'entrada no l'habilita. És que jo ahir mateix hi vaig anar i la gent passava la targeta per entrar dins. Un pic també és vera que he anat i també vaig obrir directament. És que de vegades se queda com a mig. Jo no tanca de vegades, no tanca bé. Jo que dic, el tècnic que estava obert era que estava a Espanya rodat i no s'acaba la porta. I el que va directe a les piscines en el gimnàs estava romput, també el vàrem arreglar. Mirem. Tots els usuaris d'allà també hagin gustat les Sí, això. I no hi ha un horari, no? D'atenció, tu vas allà i no... És que hi ha molta gent que pensa que entren i no ha ningú i entra. Això és una anomalia. Seria necessari. Quan feia comptes fer els forats de les pistes dels pavellons per voler? Quan havia d'anar a la liquidació, com sabeu, els forats del vòlei estaven per fer, amb un préstec, han de fer aquell préstec i fer-ho, tot una capó. La liquidació va anar en el plenari el mes passat, fa 3 setmanes. Després també hi ha un parell de desperfectes per pavellons, això, Miquel. No sé si has avisat la gent. Pau, te criden. Els desperfectes te refereixes, Tomeu, a les rajoles que hi ha just davant del parquet? Els desperfectes són el passadillo, les portes que no tancaven bé, qualsuna que s'havia de canviar la maneta. Això m'ha quedat enterar ara. Els llums... No ho sabia jo, això. Els llums tampoc. Després també hi ha unes filtracions que vaig donar el contacte de la persona que si ho volies arreglar, la filtració que ara no té bar, que vaig donar el contacte d'aquesta empresa que ho fa. Poques paraules, això fa un mes, no s'ha fet res. Te puc donar context demà mateix, això? No, jo que se me queixen i jo, com que me passen les queixes, tu t'he de passar por. Val, el que no tenim constància és ni dels panys ni dels llums que estan fusors. I qualque tros de fusta perquè el bots... Tampoc ho sabia. Tampoc ho sabia. Va. El tema de les places de sus turístic, com ho tenim, això? Com està el tema? De sus turístic? Però vaig comentar l'altre dia. Perquè m'han informat que hi ha hagut qualque denúncia, no sé. Nosaltres, Aquí puc arribar. No sé si quan voleu explicar com està el tema, si ho sabeu. Vam xerrar amb el tècnic que mos ho fa i mirarem si la setmana que ve mos pot dur ja la documentació pertinent. El tècnic? Sí. Clar. Sí, no n'hi ha més. L'informe que vos vaig dir en el plenari anterior, en el plenari anterior fa 3 setmanes, està encomanat des de setembre, octubre o novembre. Està encomanat, com sabeu, també hem fet altres feines i és la següent que li han demanat que de forma imminent ens l'entregui per poder presentar. Sí, més que res perquè és un problema. Ja, no, està clar. No analitzat el que és. La veritat és que hi hem estat damunt, l'Antònia ha estat en contacte amb ell, jo també hi he estat, per demanar-li que ens presenti aquest informe tot d'una que pugui per poder-ho dur endavant. És l'únic que tenim per ara. Val. I referent al pla director, com estan les al·legacions que s'havien de fer del pla director de la biblioteca? Us ho ha enviat tot per correu a Bàrbara. Però no s'ha fet res. Ell està fent feina, no munta això, però... També hauria de percebre si s'havia fet cap pas o no. Va fent feina, però
si necessiteu qualsevol concret, Per saber si les al·legacions s'han fet i s'han presentat a la conselleria, que és aquí on s'han presentat. Els ha enviat per correu a tots. I ella va fent, m'ha dit que aniria fent perquè no hi ha tècnic ara en el Consell de quan ell envia o va demanar dubtes ningú li contesta. Això ens està passant molt en moltes àrees. No, tècnics és possible, vol dir. Hi ha molt de moviment ara del procés d'estabilització i, per exemple, quan demanen suport tècnic en coses que demanen, no mos contesten. La Bàrbara us va enviar la relació a tots vosaltres, ella ha demanat una cosa, supos que quan ho tingui fet mos ho diran. Ella m'ha dit, jo vaig fent feina, he demanat suport. Quan estigui fet, us informaré. Va fent feina, Tomeu. Vale, no, per saber si s'havien fet o no les passes. Va fent. Va fent. Bé, no. No tinc res més a dir. Molt bé. D'acord, gràcies, Tomeu. Jordi, estan de vots. Yo tengo una pregunta para Massanet. En la calle San Llorenç, número 5, hay unas obras, ¿vale? Y hay un andamio, que es delante de la plaza de Cuatro Cantones. Sí. Vale. Tenían permiso hasta el 12 de marzo. ¿Sabes algo? Si no vaig malament, t'ho diré, però si no vaig malament crec que van demanar una pròrroga. Jo vaig comentar a l'arquitecte i si no vaig malament van demanar una pròrroga, jo t'ho confirmaré. Te lo digo porque lleva mucho tiempo. Sí, ho vaig veure. Ya está sin protección, además. I ho vaig... Sí, la protecció l'any va acabar. Perquè jo hi vaig cada dia i de fet dilluns vaig mirar menys que estaven desmuntant perquè em vaig dar compte que havia llevat la protecció. Però en teoria crec que van demanar una pròrroga, jo t'ho confirmaré. Porque lo que se están quejando, que lleva casi sí, un año ahí. Una estona, fa molta estona. Y ya sabemos que no hay aparcamiento, como está hablando, y se quejan. Después, en Cuatro Cantones también el tema del desagüe que hacía ruido, que ya lo estuvimos hablando en un pleno. ¿Se ha solucionado? Que sube hacia el PUC. El Morull. Sí. El Morull. Vale. El carrer del Morull, dius, Sí, lo del Morull és un problema de la tuberia de baix, que el tubo és més gros i s'ha de fer obra. Vull dir que no podem anar, com la brigada va a vegades que posa una tela que té posta per deixar de fer renou. El que ha d'anar és en la mica, hem d'anar, hem de mirar i haurem d'aixecar tot el tros per renou. Ya, pero es que lleva tiempo. Ya lo hemos hecho una vez, vull dir, ja ho hem fet una vegada, això. Ya, pero si hay que hacer obra, no sé si puede entrar esto con lo de las subvenciones de las aguas. És el que estamos intentando aclarar. Hay que aprovecharlo porque llega el Però verano. sabem, és un tema pendent perquè sabem que s'ha queixa dels veïnats i en raó, perquè jo he sentit a renou. No, y yo voy a quedar ya un moment y... Que sí, però estem mirant ara una mica i després per si ho podem incloure dins de subvenció. ¿Y el centro de día dónde lo llevaste más a mí? No, yo. ¿El tema de la cocinera cómo está? ¿Sabemos algo? Igual que estava. No hay cocinero. No. Pues ya está. Ai, com es podrà calcular la referència d'aquell? Ara, però no se pot posar encara. No se puede comer. No. Fins que n'existissi, no? No, perquè tenim una persona i no se pot substituir. És el que ens passa en tot el personal del centre de dia. Y salió una plaza de tema de cocina, ¿puede ser? D'ajudant. D'ajudant. I l'ajudant la tenim. Vale. De fet, això està ajudant... S'ha molt bé tot que pou fer més varietat de berenat, de cervasses, fa postres, però la cuinera no se pot cobrir. Perfecto. Ja m'agradaria. Por mi parte ya está. D'acord, i demà podem donar per acabat el plenari avui i aixecar la sessió. Gràcies. Gràcies a tots.